Bé, bona nit, bona nit, bon vespre a tothom. Avui és un dia una mica radiant encara, diu que farà fred, però és un dia que és complicat per assistir a una sessió de divendres, però per això us agraeixo la vostra assistència, però som un nombre suficient per justificar doncs, fer aquesta conferència que nosaltres considerem molt interessant. El títol de la conferència és al voltant de la guerra a Síria, l'actual paradigma de conflicte bèl·lic. I tenim l'amiga Tica Font, que li hem demanat que no es limiti a fer un panorama del que està passant des de fa 5 anys a Síria, sinó que intenti explicar els mecanismes que sustenten els actuals conflictes bèl·lics. Uns mecanismes que suposen un paradigma diferent dels grans conflictes que va viure el segle XX, la Primera Guerra Mundial, la Segona Guerra Mundial, i entrar per unes vies, diguem-ne, de guerra bruta, de guerra criminal, on hi ha elements com la violació de dones, elements com els moviments que es provoquen a partir d'accions terroristes, de neteja ètnica, o el tema dels refugiats, és a dir, on s'afecta sobretot a la població civil. No, per això doncs, els exèrcits cada vegada pateixen menys i cada vegada són elements més perillosos. Li hem demanat una mica que ens faci també una entrada en aquest tipus de guerra que malauradament ens és tan present. Jo de la Tica Font només diré dues coses. La primera, que en la seva joventut es va implicar en la lluita antinuclear, en la lluita ecologista, de manera molt intensa, tan intensa que fins i tot té la llicenciatura, la seva carrera, és en física nuclear. La física nuclear, conèixer-la a fons per poder mantenir una posició de combat i de resistència davant d'un dels elements que també afecten el nostre futur de manera molt directa. Des del 2009 és directora de l'Institut Català Internacional de la Pau, que és un organisme doncs, que doncs, es manté, que ha tingut pujades i baixades, però que és un organisme que fa que aquesta Catalunya nostra doncs, denoti i demostri que té voluntat d'incidir en un tema tan rellevant i tan important per a la ciutadania, per a la salut pública, com és la pau, els drets humans, etc. Aquí a la biblioteca tenim un llibre que va publicar, que és la Desconstruïm la guerra, que el recomano que el llegiu, el tenim en DVD, perquè li permet aquesta cosa. És un llibre molt pensat pels professors, sobretot pels professors de secundària, perquè puguin introduir debats i reflexions sobre la pau des de les aules, però per a qualsevol persona interessada per la realitat que vivim, els hi pot ser interessant. És un llibre que parla dels diferents paradigmes bèl·lics, etc. És molt interessant i els hi recomano. I el tenen a la seva disposició a la biblioteca. I després també dir una mica per què l'Associació Vidal Lletja per la Pau i el Centre de Lectura, amb la pretensió de crear un Departament de Pau i Drets Humans i Desarmament, per què encetem aquesta línia d'actuació conjunta. Nosaltres creiem que malauradament ens trobem en crisis humanitàries, bèl·liques, crisis que afecten a la nostra emoció, a la nostra capacitat d'indignació de manera molt potent i que quan se produeixen sovint afloren actuacions de solidaritat. Però nosaltres creiem també que és molt important perquè aquestes accions no estiguin sotmeses a les estratègies dels mitjans de comunicació i els interessos dels que dominen l'opinió pública, que si també podem fer aproximacions de tipus intel·lectual, de conèixer el perquè des d'un punt de vista d'anàlisi del que passa, d'anàlisi històric, d'anàlisi sociològic, d'anàlisi intel·lectual dels conflictes, la ciutadania també se pot sentir més potent, amb més capacitat de mantenir les lluites i amb més capacitat de donar respostes. Per això també creiem que és important no només respondre des del cor, sinó també armar-nos amb eines intel·lectuals que ens permetin entendre
els interessos espuris, els interessos criminals que sovint dominen aquests conflictes que ens trobem de manera sobtada en puntes molt agressives emocionalment, però que sovint aquesta dinàmica perversa que vivim acaba en l'oblit més absolut. Per això crec que avui és interessant que la TIC Font estigui a la nostra tribuna i per mi és un plaer doncs, poder-li oferir la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots vosaltres per estar un divendres en aquestes hores fent una activitat segur més interessant que mirar-te el de 5. Jo crec que coses com aquestes mereix la pena que les seguiu fent, perquè sempre és més interessant la reflexió que després puguem anar compartint, que no estar en una butaca que te tragues els missatges només que et donen. Vull, el tema de Síria és un tema complex. Totes les guerres són complexes. Val? No és, i amb això només vull dir que aprofundir un conflicte tindríem que abordar moltes coses, retrocedir en els temps, en els anys, en la història, en els mites que hem anat construint, però tot això es fa molt, molt difícil, el temps que tenim és curt, i no dic que faci reflexions de tuit, però, vamos, no dic de 140 paraules, però, hi ha 140 caràcters, però quasi farem això, xup, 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 perquè si no, no hi entrem, perquè jo vull després no quedar-me només en fer un anàlisi del conflicte. Jo crec que si no humanitzem el conflicte, ens acabem enredant, ens acabem justificant. I la manera de no perdre mai les justificacions és si acabem amb les persones. Per això no vull abordar-ho, però vull trobar el seu espai, el seu moment per acabar parlant de les persones. Causes en un conflicte n'hi ha moltes, ja us dic, des d'història, processos, etc. Però n'hi ha algunes que jo vull comentar, i en el cas de, no només de Síria, sinó tot l'Orient Mitjà, en tenim una que és molt rellevant. Allà hi ha petroli. I això és un component essencial per totes les societats occidentals. La nostra societat, tant la dels Estats Units com la d'Europa o els països industrialitzats, sense petroli la nostra societat sense en sopa. Perquè tot, ja no només l'energia, quantitat d'altres subproductes que estem obtenint de derivats del petroli que són essencials. I per això només us poso un exemple. L'estratègia de seguretat de la Unió Europea, l'estratègia de seguretat de l'OTAN i l'estratègia de seguretat dels Estats Units, totes elles, a dir, els països occidentals tenen el que en diuen unes amenaces. Què ens amenaça? Mireu, cap de les amenaces és de caràcter territorial, que algú ens invadirà. Això ja no figura en les amenaces. Ja no estem ningú pensant que un exèrcit vindrà a invadir ni Europa ni res. Les amenaces les posem en un altre lloc. Però de les 5 amenaces que hi ha, una d'elles és l'accés a les fonts d'energia. Aquesta és l'amenaça que es considera important. I quan ho fa una estratègia de seguretat, què vol dir que hi posis aquest element? Que si algun governant d'un país on està aquesta font d'energia, digues-se el petroli, o pot ser de l'urani, on tenim una font d'energia, si els governants ens posen limitacions a accedir a aquest recurs i que aquest recurs vingui, doncs per això està l'exèrcit. O per les bones o per les dolentes. Però limitar l'accés a aquest recurs no es donarà. Tinguem-ho present perquè l'estratègia no només contempla l'accés al recurs, sinó les rutes de trànsit d'aquest recurs. I a vegades ho diu, Iemen no té petroli, i en canvi, Aràbia Saudí, hi ha una coalició que bombardeja en Iemen, i dius, però Iemen no el té, allà no està la font. Però des de Iemen estan els dos estrets que des d'Aràbia donen la volta per entrar, per creuar l'estret de Suan i arribar a Europa. Per tant, per allà no n'hi ha, però el trànsit es fa per allà.
Per tant, què és el que s'ha de tindre controlat? No només les fonts, sinó les rutes de trànsit per on aquest petroli circularà. I això què vol dir? Que militarment ens hem de situar en què? No tindre limitacions d'accés. Aquí hi ha les coses com que aquesta dependència del petroli no és d'ara. És històrica des de que hem construït la societat industrial. Des de llavors estem lligats al petroli. I al llarg de tots aquests anys que hem anat fent aliances polítiques en els països productors. I aquestes aliances se n'han anat donant unes en occidentals, a unes altres en països de l'est, a després faré els països externs qui ha fet aliances aquí. Però no perdem de vista que en aquella zona hi ha petroli i per tant és tot el món industrial occidental té interessos allà que els ha de preservar. I els interessos sovint no només és tindre accés. A vegades també està, i no descartem, per exemple, en Iraq i no en Síria, que Saddam Hussein va arribar a dir, bueno, faig un repart del petroli de manera que les empreses nord-americanes no els dono dret d'extracció. Al cap de pocs anys es va invadir Iraq. Per tant, l'accés és important, vale? per les indústries, per als governs europeus i militarment es defensa. Després, internament, dintre del país, dintre de tota la zona, també hem de tindre present que arreu del món sempre hi ha algun estat o que sempre s'erigeix com a la potència mundial. Per exemple, tots tenim clar que Estats Units és una potència mundial. I els altres no qüestionem que Estats Units és una potència mundial. Si ho mira Europa, qui és la potència d'Europa? Tots ho tenim clar. Alemanya, Merkel. I quan hi ha una potència, sovint altres estats que volen, a vegades competir. No vull dir-ho en el sentit de la Guerra Freda perquè era d'una altra manera, però qui competia com a potència en Estats Units? Rússia. En Europa no tenim aquesta competència, però qui són els únics que de tant en tant li aixequen la veu a la Merkel? Anglaterra o França. Sempre tenim que un destaca més i hi ha algú que o bé vol ocupar el lloc que ocupa aquest o li qüestiona el seu rol, etc. En l'Orient Mitjà tenim dos que volen ser potència de la regió. Aràbia Saudí e Iran. Les dues estan fent aquesta disputa. Quina de les dues ho serà? I fixeu-vos en una qüestió. Les dues nacions intervenen militarment en els altres estats. No entre ells, però a través dels altres sí. Per tindre què? Les seves aliances en uns o en uns altres. L'altre element és que tenim interessos de caràcter econòmic, que és el petroli, n'hi ha interessos de caràcter polític en quant qui pot tindre el lideratge d'aquestes zones. Però també tenim uns tics que hem heretat de la Guerra Freda que continuen donant-se i perquè s'han donat en els últims anys. Els països occidentals, digues-se Estats Units o digues-se la Unió Europea, han donat suport a què? Als països que estan en Aràbia Saudita. I qui ha anat donant històricament suport a Iran? Rússia i Xina. I aquests tics continuen donant-se en la regió. I això en què es nota, per exemple, aquest suport? Doncs en la venda d'armes. Aquest suport és claríssim. Qui ven més armes a l'Aràbia Saudí? Estats Units i la Unió Europea. I qui diu Aràbia, qui és el tercer país que més armes ven a Aràbia Saudí? Aquesta ho sorprendria totalment. Espanya. Tercer. La tercera potència que li ven a Aràbia Saudí en aquests moments, Bueno, en els últims anys. No només és Aràbia Saudí, són Emirats, és Qatar, és Kuwait. En canvi, Rússia i Xina eminentment a qui han donat suport? A Iran i a Síria. És el seu espai. Hi ha altres països, com per exemple Egipte,
doncs ha jugat una mica en els dos, és a dir, que eminentment ha viscut del suport militar dels Estats Units, però també ha fet compres cap a Rússia. Una mica, en els dos bandos ha pogut anar ajudant. També, jo crec que en això, l'altre element que hem de tindre present, però sobretot per mi m'interessa com per desmentir-ho. Si us fixeu bé a través de la lectura de la premsa o de la televisió, ja en parlem molt de com a conflicte de caràcter religiós. I el factor religiós està, però no és causa de la guerra. El factor religiós és essencial en aquesta guerra, en quin sentit? I torno a anar retrocedint. Quan teníem la Guerra Freda, teníem dos models en litigi en el món. El model occidental, sistema econòmic capitalista i democràcia i defensa dels valors de les llibertats democràtiques, etc. O el model d'economia planificada de l'est, el model comunista. Hi havia dos models en litigi. I la gent, què solia fer? O dono suport a el que en diríem el model occidental o donava suport al model de l'est, al model comunista. I els conflictes s'organitzaven entre què? Entre aquells països on hi havia un model més important que l'altre. I les guerres que es feien en tercers països a través d'aquest model. La Guerra Freda acaba. Que acabi, què vol dir? Que guanya la Guerra Freda a l'occidental. I el model de l'est perd la Guerra Freda. Per això no canvia les aliances que hi ha a l'Orient Mitjà. Aquestes aliances han estat i han continuat en un temps. Però si el que unirà la gent, el que ens unirà a fer grup, no és la defensa del model comunista o del model occidental, la guerra continua necessitant que com fas grup per enfrontar-te en un altre. I què hem substituït aquest model de societat i en l'Orient Mitjà s'ha substituït per què? Què és el que uneix a la gent per sustentar un conflicte armat? En aquest cas és la religió. Els xiites són de la branca Iran, perdó, és de la branca xiita i Aràbia Saudí de la branca sunita. Branca, perquè després hi ha les seves subbranques dintre de cadascuna d'elles. Unes més extremistes i més fanàtiques, unes altres menys. I Aràbia Saudí, el seu poder l'ha intentat anar aplicant com? A través de l'instrument de la religió. Anant pagant què? I difonent què? A les branques més radicals de l'islamisme. Pagant imans, han anat pagant mesquites, etc. Aquesta ha estat una de les polítiques que s'han seguit des de certs països del Golf, eminentment en Aràbia Saudí, i ha fet la seva batalla contra la fracció xiïta. En Yemen, què fa? Tota la confederació de països que hi ha, l'aliança que hi ha, bombardegen aquí els que són de la fracció xiïta perquè ells són sunita. Però diu, és que és una guerra de religió? No. Mireu, si fos una guerra de religió, en aquest cas s'aplicaria allà on està la gent. Poso un exemple si ho he estat mínimament seguint. El Daesh, seria la branca més radical en aquests moments que tindríem de la fracció sunita. La més radical. Perquè no se'n va a la part del desert a matar els xiïtes. En canvi, a on ha buscat? Quins territoris ha buscat ocupar? On hi ha un pou de petroli i la terra agrícola entre el Tigris i l'Eufrates. Per tant, on busca? On està la riquesa? No estan buscant allà on estarà una majoria religiosa o no. Què es busquen? Perquè en el fons el que està és, jo tinc un projecte de caràcter polític, malgrat aquest projecte polític el defenso a través de la religió. Estic fent servir o doto el projecte polític de contingut religiós, però el projecte és polític, no és merament religiós.
I aquí algun altre element que ens ho pot donar també o que hem de tindre present per no confondre que tot aquest conflicte és de caràcter religiós, si us en recordeu, els germans musulmans van guanyar les eleccions a Egipte. Els germans musulmans són facció sunita. Aràbia Saudí va donar tot el suport a l'exèrcit en el cop d'estat contra els germans musulmans i per treure'ls del poder. I no només ha fet això, sinó que dona molts diners a l'actual govern egipci. I tu dius, però els germans musulmans són sunites, no són exactament igual d'ells, però són de la seva branca religiosa, no és de la branca enemiga. I en canvi ha donat suport, perquè aquí quin altre element hi ha? Aràbia Saudí no vol invents de que a través de trobéssim islamisme moderat, polític, aposti per la democràcia. Perquè si hi ha aposta per la democràcia, ell i tots els règims del Golf se'n van a l'aire. Hi ha molta més cosa que no és simplement la religiosa. Però la religiosa es necessita per fer grup i per crear el que en diríem la doctrina, les raons, el discurs, la mitologia. Sense això no la pots fer, la guerra. Necessites aquells discursos que tinguin aquest contingut. Jo sobretot és que vull fer èmfasis perquè estarem vivint en uns moments en què això ens pot portar problemes fins i tot a casa nostra. Perquè a casa nostra també hi ha gent musulmana i podem acabar tenint implicacions que, doncs mireu, comença a haver molt de xenofòbia e islamofòbia. I això ho hem de vigilar. Per això estic fent tant d'èmfasis en que en aquest transfons no és un problema de caràcter religiós, és polític, és econòmic, però té un revestiment de caràcter religiós. Entre altres coses, per què? Perquè algú diu, Iran és una república religiosa, i dius, bueno, i Aràbia Saudí, i els Emirats, i Qatar, allà que ben bé ho són tots, ningú d'aquests estats és laic. I fins i tot en aquest moment, des de ja fa més d'un any, Israel està plantejant la reforma constitucional per ser un estat jueu. I això també és molt perillós, perquè quan tu constitucionalment dius que el teu estat és jueu, aquells israelites de confessió no jueva poden perdre drets. Perquè imperaran uns drets que marqui una religió sobre una altra, o fins i tot una cosa tan tonta. Jurídicament, les festes que importaran són les jueves, però no les musulmanes, no les cristianes, etc. Té conseqüències que un estat declari que és d'una religió i que la religió serà la que dictaminarà les lleis, perquè fàcilment ens trobarem en que en vulneracions de drets cap a les minories, de què? Minories de caràcter religiós. Tant és un tema que és problemàtic, eh? Per això volia fer èmfasis en aquest punt. L'altre element que volia constatar-vos, perquè abans l'ha estat comentant, és les noves estratègies en com es fa la guerra. Volia també destacar aquest punt. Mireu, si us heu fixat, oi que no veieu exèrcit circulant per aquesta... És una guerra que es fa ja molt des de l'aire. Els governs, els estats o els militars, l'estratègia que estan seguint eminentment en aquesta guerra és bombardejar les ciutats. Aquesta és la tònica de la guerra actual. Això que ens posa també de manifest, una, que l'excusa de que dintre de les ciutats estan els que volem aniquilar, i que per això els estem bombardejant, és que la població civil és la que s'ha transformat en objecte de guerra per tots els bandos. Tots els bandos, agafeu els que agafeu, actuen contra la ciutadania. O bé perquè és un ciutadà que no és de la meva confessió religiosa i que per tant pot estar ajudant els altres, pot ser un traïdor, pot ser... Tots estan actuant contra la població civil, que és la que eminentment està sofrint tota la desgràcia.
I això ho diu. I quants agents tenim allà? Això ja és quasi com incontrolable, perquè a part dels exèrcits oficials dels estats, hi ha les milícies. I en aquest cas s'arriba a dir que hi ha com més de 100 milícies armades diferents. I algú diu, l'oposició d'Al-Assad. I ho pregunta, quina oposició? Perquè n'hi ha. N'hi ha des de del Daesh, el Nurra, que aquests són dels més radicals de la Jihad, a una altra quantitat de ventall molt elevada. I a vegades una milícia està amb Al-Assad atacant uns altres. I en un altre punt estan en el contrari. Home, no entro en tota aquesta casuística, però per dir que això és molt complex i a més a tot això li hem de posar què? Que en el cas d'Estats Units, Anglaterra, França i Rússia també estan bombardejant. I cadascú que ho fa segons els seus interessos. I quan no Turquia, que Turquia diu, jo vaig atacar el Daesh i està bombardejant ciutats kurdes. I dius, a veure, però els kurds no estan contra el Daesh? I com és que Turquia bombardeja també els kurds? Això és com us deia, que aquí cadascú fa el seu negoci bombardejant. En aquest cas, què fa Turquia? Aprofito el mareig que hi ha per intentar debilitar els kurds, no sigui que les seves reivindicacions de ser estat propi en tot aquest marejol vagin endavant. I qui diu això? Rússia actua també defensant els seus interessos, no només a l'Assad, sinó que la seva única base militar russa en el Mediterrani la té a Síria. És l'única, però la té allà. Tant ha d'estar assegurant la seva única pota que té situada en el Mediterrani i en la seva estratègia militar. Vista aquesta complexitat, sí que jo crec que volia fer algun balanç de dir que i tots aquests bombardejos, a què ens estan portant? Quins efectes ha tingut? I només he recollit l'informe de l'OCHA. L'OCHA és l'Oficina per la Coordinació dels Assumptes Humanitaris de Nacions Unides. He agafat un informe del juliol del 2015. Totes aquestes xifres estan desfasades per sota. Totes, ja actualment no he vist les últimes xifres, però doncs l'OCHA, què és el que ens dirà? Que només a Síria, i com a efecte d'aquests bombardejos, s'han produït 7,6 milions de desplaçats. Desplaçats vol dir que és gent que per culpa dels bombardejos o pels atacs de milícies, siguin del Daesh, els Murra o altres, deixen casa i se'n van. Se'n van a una altra ciutat. També Nacions Unides ens reconeix que hi ha una bona part d'aquests 7,6 milions de persones desplaçades que han estat desplaçades per segona i per tercera vegada. És a dir, que se n'han anat d'un lloc on vivien, se n'han anat a un altre i els bombardejos d'allà han provocat que tinguin que tornar-se'n a anar a algun altre lloc. Estan com peregrinant dintre del país, fugint de les bombes allà on van. Però després, a part d'aquests que es mouen dintre del país, n'hi ha 4 milions de refugiats. Persones que en aquest cas han abandonat Síria i estan a fora. Ara ja es diu que si n'hi ha quasi 4 milions i mig que han abandonat el país. I aquests a on estan? Doncs quan un mira el mapa, miria. Turquia, les xifres del juliol era que en tenia 1.340.000. Ara ja es diu que n'hi ha 2.300.000 sirians a Turquia. I no en un camp de refugiats, sinó que tota la frontera hi ha tota una franja que està plena de camps de refugiats que donen entre la frontera ja de Síria amb Turquia. El següent en importància és el Líban, que té 1.200.000 persones refugiades, que és quasi el 20% de la població de Líbia són refugiats sirians. I dius, i aquí en Europa estem muntant un Cristo per 100.000 persones? I esteu mirant les proporcions que estan tenint els països del voltant? Bé, doncs al Líban n'hi ha 1.200.000,
El següent en importància és Jordània, que en té 700.000 a prop dels seus, Iraq, que també està en guerra, n'hi ha 300.000 en Iraq, i l'últim, Egipte, que en té 150.000 persones refugiades que han abandonat Síria i que estan a on? Fixeu-vos, al voltant del seu país. Podem esperar a què? A que en algun moment puguin retornar. Ja porten 5 anys de guerra, la situació d'aquesta gent és dramàtica. D'això només recordar-vos que en Europa no hi ha manera que ens posem d'acord en deixar-ne entrar i en repartir-los. Espanya ha acceptat 12 sirians, que són les úniques xifres de refugiats oficials. L'altra cosa és els que puguin entrar de forma il·legal en Espanya, que si ho fan, ho fan a través de la frontera des de Ceuta o de Melilla, a través d'aquesta frontera. En aquest cas són com un immigrant de caràcter il·legal i el govern no els reconeix l'estatus de refugiat. Refugiats n'hi ha 12 de Síria reconeguts en Espanya. I la Unió Europea ha vist que no es posa d'acord i l'última conferència de donants, que jo crec que va ser fa uns 15 dies o 3 setmanes, com a molt, es va reunir a Londres una conferència de donants, tots allà es van comprometre a donar 9.000 milions d'euros per repartir entre aquests països. I la Unió Europea acaba dient, hem d'evitar que vinguin a Europa. I què hem de fer? Donem diners allà on estan, que d'allà tinguin menjar, roba, i que no vinguin, que s'esperin allà. I aquests governs, per exemple, en aquest cas el govern de Turquia i el govern del Líban, han demanat a la Unió Europea que els organismes internacionals concedeixin crèdits de 40.000 milions d'euros per poder impulsar les seves economies i a veure si poden donar algun lloc de treball en aquesta gent. Europa ha dit crèdits els que vulgueu, perquè a més això després no hi vindrà ni interessos, i donar diners perquè no vingui. El donant principal, qui ha estat? Alemanya. Alemanya ha donat 2.000 i pico de milions d'euros. Espanya, ridícul, 6 milions d'euros, perquè no puguin vindre sirians cap al nostre país. Jo crec que això, la paraula exacta és cinisme. No entro ja en més explicacions. De tots aquests bombardejos que tenim també, doncs una comptabilitat de que hi ha 330.000 morts o víctimes de persones que han mort. Se calcula també per Nacions Unides que hi ha 1 milió de ferits. I de la població que està vivint en Síria, ells diuen que n'hi ha 12,2 milions de persones i d'aquestes 5,6 milions són nens que necessiten de forma urgent ajuda humanitària en coses com el menjar, sabó, mantes, lloc d'habitatge, etc. També ens diuen que hi ha 4,8 milions de persones que estan atrapades o bé en un lloc que és de difícil accedir per portar ajuda humanitària o perquè estan sofrint un setge. O bé el propi Daesh o bé les forces de l'exèrcit bloquegen aquella població de manera que allà no pot entrar menjar. Per tant, ja fixeu-vos, 4,8 milions de persones que estan atrapades en què no tenen ni menjar ni aigua, que la gent, alguns d'ells diuen, estem veient com es mor de gana perquè o militars o milícies no permeten l'accés dels aliments hasta aquestes zones. També ens calculen que entre el 85 i el 90% de totes les víctimes que estan allà són de caràcter civil. Però jo voldria anar fent ara un altre pas a que ens anéssim imaginant alguna altra cosa més. Nosaltres parlem dels desplaçats o dels refugiats, però jo crec que fem l'altre pas quan ho diu, se n'han anat. Bueno, se n'han anat, sí, se n'ha anat la gent, però sovint el que se'n va pot ser el mestre, pot ser el cardiòleg, pot ser el pediatre, pot ser el funcionari, pot ser el treballador de la biblioteca,
pot ser el que recollia les escombraries. Això també què vol dir? Que el sistema econòmic es desmorona. Perquè la societat, si se'n van les persones capacitades, tot s'ensorra. I llavors oblida quines altres estadístiques està fent Nacions Unides sobre la ciutat i te diu l'escolarització síria s'ha reduït en un 50%. Degut a què? O bé les bombes han destruït l'edifici i no hi ha edifici, o bé hi ha l'edifici però no hi ha mestre. Amb la qual cosa l'escolarització doncs és molt difícil. L'esperança de vida s'ha reduït en 13 anys. L'economia s'ha contragut en un 40%. El nivell de vida ha retrocedit en 40 anys. 3 de cada 4 persones viuen en la pobresa i el 54% dels sirians estan vivint en l'extrema pobresa i en la misèria. Penseu que els bombardejos, que és l'altra característica actual, han destruït els habitatges, el centre d'Alepo o el centre d'Homs, com el casc antic ara de Reus, ha desaparegut totalment. Ja no hi ha ni una casa habitable en aquest centre. Però l'altre element significatiu que no s'havia vist mai en la història és que es bombardegen els hospitals, es bombardegen les escoles, els magatzems de menjar de Nacions Unides, els centres de culte, les mesquites, les esglésies, s'estan bombardejant aquests tipus d'espai. Malgrat altres organismes van dient, i Nacions Unides el recorda, bombardejar un hospital és vulnerar el dret internacional humanitari. Aquí es vulnera tot. I quan es bombardeja i després diuen és que no sabem de qui és la bomba, que és alguna de les afirmacions de les que es fan. Però jo crec que hi ha, perquè he vist que és un petit quart, per mi ara també l'important que tinguem present és darrere de totes aquestes estadístiques hi ha persones. Doncs hem de tindre present que si hi ha 7,6 milions de desplaçats, hi ha 7,5 milions d'històries de persones. Si hi ha 4 milions de refugiats, hi ha 4 milions d'històries de persones. Persones i nens que se'ls ha truncat la seva vida, perquè no hauran pogut fer el que tenien previst fer. Aquests nens que ara, per diverses raons, encara viuen, però estan en un altre lloc i no fan escolarització, tindran que una vida truncada perquè no han fet el procés natural dels aprenentatges, de la feina, etc. I un cara diu, en tots aquests bombardejos, en quin escenari ens trobarem quan la guerra s'acabi? Doncs que els camps de cultiu estaran plens de metralla i sovint metralla sense explotar. I això continuarà sent un altre problema a futur. La gent d'allà ara que diu, pareu de bombardejar, parem la guerra, però diu, la pararem, però el dia que la parem, el problema continuarà sent de que tindrem instal·lacions que no funcionen, al millor tens un municipi que no té electricitat, que les bombes han destruït l'aigua potable i les canalitzacions, que s'ha destruït l'alcantarillat, que ja no hi ha sistema de recollida d'escombraries, coses que per nosaltres són tan elementals, quan la ciutat es bombardeja, doncs tota aquesta normalitat també desapareix. I en forma d'històries, jo volia comentar-vos un parell. Un noi casat, que té 3 criatures, que ha sortit de Síria ja fa 4 anys, ara està en un camp en Alemanya, i ell te diu que ja fa quasi 4 anys que ha sortit i ha passat per 13 camps de refugiats en el seu peregrinatge des de Síria fins a Alemanya. Però que ell té record de 3, perquè en aquests 3 camps ha passat més temps, ha passat més de 6 mesos, i allà té alguns records. Ne recordo un de Turquia, un altre en Bulgària i en l'últim en el que ha estat d'Alemanya.
I, per exemple, en algú d'ells t'acaba, diguem, doncs en el de Bulgària, entre nosaltres vam dir, bueno, ja que estem aquí, intentem, entre els que sabem llegir, escriure i tenim estudis, a veure si en una tenda muntem una escola, ensenyem algunes coses als nens. Un altre va dir, jo sé esport, muntaré aquí, pues, faré de monitor d'esport en els nens i que facin algunes activitats. Però diu, quan sortien del camp, allà a Bulgària, diu, la situació de la gent de Bulgària era tan malament i estava tan malament que nosaltres allà no podíem tindre cap futur. Diu, a Bulgària, allà les mateixes autoritats ens ho han comentat, hi ha més persones de Bulgària, fora de Bulgària, treballant de les que hi ha a Bulgària. La població activa principal de Bulgària està fora, no dintre. I és dient, què podem fer nosaltres aquí? Aquí no hi haurà manera, aquí no tindrem treball i d'aquí hem de sortir i hem de marxar. Cap a on? Pues cap a Alemanya, que és on ells creia que allà tindríem feina. Així ha arribat, ha passat per dos camps en Alemanya i quan va arribar allà, diu, era la tardor, quan vaig arribar pensava que estava somiant en els ulls oberts. Veia carrers sencers amb cases, amb jardins i aquests tenien flors. Ara ja estic fa aquí uns mesos, passejo per aquests carrers, però no veig que la gent darrere de les finestres, no veig que ningú com nosaltres. On està la gent que cuida aquests jardins, que no els veig? També et diu, la gent que se'ns apropa al camp on estem de refugiats és la gent molt gran, no la gent més jove. Diu, i molta de la gent que se'ns apropa és gent que ja està refugiada. Se'ns apropa, eminentment, la gent de l'Alemanya de l'Est, que és la que ve al camp. Diu, la profe que ens està ensenyant alemany és una immigrada russa, que ha estat a Alemanya, sap alemany i ara ens està ensenyant a nosaltres a alemany. Torna a posar de manifest que sovint la gent més solidària és la que ha passat per aquests processos. I jo crec que això també ho hem de tindre present. I quan li pregunten, bueno, i tu, com estàs? I diu, home, a mi el que més em pesa és la soledat. I allà, doncs, ell també, o els que l'entenen, acaben diagnosticant que està patint estrès. L'estrès traumàtic de tot aquest viatge, per què? Per dues coses. Perquè a Benarran, aquí diu, els que rebutgen, quan ell estava a Síria, diu, els que rebutgen prendre les armes en un bando o en un altre, només poden sortir del país pagant o els grups armats o a l'exèrcit. Diu, jo vaig pagar 5.000 euros per passar de Síria a Turquia. Vaig tindre que sortir per les clavegueres perquè si no, o bé els del Daesh o bé l'exèrcit, un o l'altre haurien pensat que soc de l'altre bando i me matarien. I a través de les clavegueres vaig poder sortir de la ciutat. Després de Turquia, per passar a Grècia, vaig pagar 3.000 euros. Tinc un deute acumulat de 8.000 euros. La meva família està localitzada i tenen clares les màfies que si no pago saben contra qui actuaran, que és la meva família. I deia, a Turquia, topar amb un traficant és més fàcil que trobar alcohol. Quan vaig arribar a Grècia, diu jo i els que anàvem en la barca, tots ens van posar a plorar, perquè vam dir, finalment hem salvat i estem aquí. Teníem la felicitat d'estar vius, però per una altra estàvem molt lluny de la nostra família. I aquesta llunyania de la família i el deute em té molt... Ara no surt la paraula en català, acongojado. No puc dormir de la situació en la que estic vivint per tindre lluny a la família, perquè estic atrapat per als deutes que tinc, no sé quan podré tornar a casa i veure la meva família, però la meva família no la puc perdre. Com sigui, tinc que pagar el deute que tinc acumulat amb les màfies que m'han portat fins aquí. L'altre és d'un informe que no farà ni un mes, ha fet Amnistia Internacional, ha anat a Líbia, allà al Líban, perdó, i ha estat entrevistant a les dones sirianes al Líban. I en el seu informe, què és el que li narren les dones? Que elles
se senten, o li van dient, els abusos que estan passant per part de la societat mateixa en la que estan vivint. Un 20% dels caps de família que estan en el Líban estan encapçalades per una dona, dona amb uns fills, sense el marit. Sofreixen discriminació de caràcter generalitzat, però l'altra cosa és que per poder obtenir un habitatge, menjar o una mica de, o un lloc de treball, algo en el que guanyar-se alguna moneda, te diuen, totes, a tots els llocs on anem, com que saben la nostra situació de vulnerabilitat legal, no ens paguen ben bé quasi res per la feina que estem fent, però a més ens demanen favors a canvi de poder-nos donar una moneda. Diu, a vegades és el llogater qui te demana el favor, a vegades és el de la tenda on vas 4 dies a treballar qui te demana el favor. Diu, l'altre dia això ens ho va fer el conductor de l'autobús i una de nosaltres va dir, anem a la comissaria a denunciar que el que porta l'autobús ens està demanant favors per deixar-nos pujar a l'autobús. Diu, vam anar, evidentment que no els van fer cas, i va dir, quan acudíem a la policia a denunciar que el conductor de l'autobús ens havia acosat, no vam poder presentar la denúncia perquè no teníem condició jurídica per poder fer una denúncia. Al cap de 3 dies, la policia es passava per casa nostra. Ens demanaven que sortíssim de casa i ens demanava que sortíssim amb ells a fer una passejada o anar a passar-ho bé en un lloc. Els 3 mateixos policies que hem denunciat aquests abusos són els que ara ens estan demanant abusar de nosaltres. O cedim o ens expulsaran. I ens van dir que si no sortíem amb ells ens posarien a la cárcel. El 35% de les dones que fan aquest presseig migratori són violades. I més d'una vegada. Sovint, diverses vegades. Aquest és el drama de moltes d'aquestes dones, que és molt dur tot aquest procés, perquè elles porten la mateixa càrrega que porten aquests homes quan han sortit, però elles són molt més vulnerables i hi ha molt més abusos sobre les dones de lo que estan havent sobre els homes. Jo crec que la càrrega que elles porten dels abusos, les vexacions i les violacions és molt fort. I sovint la vergonya que elles tenen de lo que estan passant no s'explica, perquè elles mateixes tenen una gran vergonya de poder explicar en públic quina és la seva situació. I aquest era el relat que us volia anar fent, però que jo pensava que el que és bo que aquells dies tinguem present és que al darrere de les notícies, dels titulars, dels documentals, sempre tindrem que persones humanes i unes persones que tenen una història al darrere. Persones que estan venint en unes motxilles molt fortes, molt grans. I a mi em sembla d'un gran cinisme que aquí en Europa tanquem les fronteres d'aquesta manera a aquesta gent. Jo crec que una Europa que més està pares dels drets humans, jo crec que és inacceptable. I la següent és el cinisme de dir paguem com tal que no vinguin, ja crec que és el màxim cinisme que podem tenir. I jo crec que només ens queda una. No hi ha cap guerra que sigui bona. Perquè la qüestió és, serà bona per qui? Per les persones? Evidentment que no. Ninguna d'aquestes persones pot considerar que una guerra és bona o és beneficiosa. La guerra beneficia a unes poques elites, però mai a les persones. Recordeu els atemptats de França, no? Els últims, ja no dic el Charlie Hebdo, els últims. Sabem, 139 persones mortes i un gos. Ara, la història del gos també l'hem sabuda. Està al carrer Saint-Denis, recordo el gos, en la història del carrer Saint-Denis. Hem sabut qui eren, què feien, què treballaven, en quins bars anaven o freqüentaven. Hem sabut tots aquests detalls. 48 hores després, Hollande demana, bueno, demana no, envia a bombardejar la ciutat de Raqqa. Què hem sabut de tot això? Res. On està la vida dels que hem bombardejat amb Raqqa? Res. I aquest, jo ja amb això acabo, només és que tinguem present els nostres llenguatges.
quan els jihadistes, i és cert que fan uns atemptats horrorosos, impresentables, atrocitats, digueu-ne l'adjectiu que vulgueu, posem l'adjectiu negatiu, però en canvi quan nosaltres ho fem, fem atacs quirúrgics, assassinats selectius, danys col·laterals, un error, bombardejat un hospital per error. Jo crec que en això hem d'afrontar també nosaltres que en els llenguatges nostres tractem de manera diferent a les persones. Els nostres morts són horrorosos. Els que nosaltres causem en un altre, home, no, això és un dany col·lateral. Ja, cadascú que posi el valor moral o no al mateix acte que ho fem. Jo en això, si voleu, obrim. Moltes gràcies d'entrada, molt interessant. Com encara tenim temps, jo crec que el que toca doncs, és obrir la paraula, les preguntes o els comentaris que creieu convenient. O reflexions. No necessàriament teniu que preguntar-me-les a mi, eh? També, sisplau. Volia preguntar, que has parlat que hi ha diferents grups que actuen o operen i s'ubiquen en zones on hi ha petroli, com per exemple el Daesh, no? M'agradaria si tu tens alguna informació de realment qui hi ha darrere d'aquests grups a nivell internacional, no hi ha a nivell de la pròpia Síria o d'Iraq, sinó si hi ha potències internacionals que mouen aquests grups perquè ocupin aquests llocs, perquè després aquestes potències o aquestes empreses petroleres puguin ocupar aquests pous de patró. Home, del Daesh i el Nusra ha estat molt parlat i hi ha molta documentació de que Aràbia Saudí i els països del Golf han a vegades finançat directament, però a vegades indirectament. Allà com si diguéssim el que és el nostre Càritas està molt restaurat, tothom ha de donar uns diners i per tant hi ha hagut molta transferència econòmica des de diríem el sector caritatiu que va aquests grups. Armes il·legals han arribat per tot arreu, en aquest cas són il·legals. En el cas, diríem, dels països occidentals, diria Estats Units i de la Unió Europea, a certa oposició a l'Assad no jihadista se'ls ha facilitat mitjans de comunicació, armament lleuger i formació i adiestrament. I també el 14 d'agost del 2014, en una sessió dels ministres d'Afers Exteriors, acorden que facilitaran armament als kurds, en aquest cas als peixmergues, per poder que ells facin el combat contra el Daesh. És a dir, que tant des d'Europa com des d'Estats Units, tot aquell que faci una oposició, diríem, als grups d'Al-Qaeda al Nusra, seria com l'Al-Qaeda, l'Al-Qaeda i el Daesh, se'ls ha facilitat armament, formació, equipament, etc. Armament lleuger, no avions i tancs, no, però llançagranades, porters, això s'ha fet. Saltant-se tota la llei. Però si hi ha, per exemple, que darrere d'aquests grups hi ha Aràbia Saudita, del Daesh, per exemple, i darrere d'Aràbia Saudita hi ha Estats Units, en el fons és els Estats Units que està darrere d'aquests grups, o no? Sí, i tot l'armament que nosaltres diem. D'alguna manera, si des d'Espanya se li està venent artilleria des de fa 3 anys a Aràbia Saudí, l'artilleria que Aràbia Saudí utilitza a Iemen, la que ells utilitzen a Iemen, doncs, que us asseguro que és Made in Spain. Molt bona nit. Li agraeixo la xerrada perquè està molt didàctica. Jo soc professor i a vegades els he passat als alumnes de batxillerat el Fahrenheit 9-11, la pel·lícula documental de Michael Moore. És que
coses que diu vostè me recorden molt també el plantejament que fa Michael Moore. Sembla que hi ha d'haver guerres que sempre són positives per algú i que el que pateix sempre és el mateix, la població civil. Vostè confirma el plantejament que fa Michael Moore o és un plantejament que ho diuen demagògic? No, és que són... I a més, mira, el dia que Hogan diu bombardeig urracà, allò que dius, bueno, aquella setmana vaig a mirar la bolsa, però no la bolsa qualsevol, vaig a mirar les 5 empreses més importants del món que fabriquen armes. Van pujar un 8% en 3 dies. Tant, quan hi ha una guerra és que algú farà el negoci perquè vendrà. Una. Dos. Després està que, malgrat hi hagi guerra, dintre del mateix país la gent té necessitat i sempre hi ha algú que farà què? El negoci en aquesta necessitat. I una, els de dins, però els que volen sortir estan pagant. Sempre hi ha gent que fa negoci. I en els països, en aquest cas, els estats no estan que primin el negoci, sinó que el seu element important és un altre. En el cas dels estats és una, ha d'haver-hi un govern que me permeti emportar-me el petroli que jo vull. Per tant, si el govern no m'és favorable, canvia govern. O amb les bones o a les males. I amb l'Assad, a les bones no, doncs aquí portem 5 anys de guerra. I en aquest cas, què fa Rússia? Equilibrar. Que els Estats Units i Europa donen molt de suport als que estan contra l'Assad, doncs jo li dono suport, de manera que anem equilibrant la balança i tu dius, bueno, ja està, quan farem que aquest duri aquesta guerra? Les milícies xiïtes libaneses estan donant suport també a Iran i també estan combatint contra el Daesh. Però en aquest cas és un suport a Iran, perquè en aquest cas és Iran ha de ser la potència que contrarresti Aràbia Saudita. I el més al·lucinant del món, resulta que Israel li dona suport a Aràbia Saudita en tal que vagi contra Iran. I tu dius, però ara a Israel? Pues sí, això són els escacs de geopolítica. Tant és, jo crec que és bo que d'això ho parlem, però jo crec que si perdem el sentit humà, ens veurem atrapats justificant tota classe de postures. I jo crec que de lo que no hem de defugir és, perdoni, hi haurà gent que té interessos, però qui mor és la població. I qui està patint és la població. I hem de posar rostres, cares, històries. Si no humanitzem, això no s'acaba. O serà molt difícil acabar. Hola, bona tarda. Volia aprofitar, primer que m'ha agradat molt la xerrada i m'ha agradat sobretot molt que es posi tant d'èmfasi a la part humana, perquè precisament ara des de desembre estic movent-me una mica amb una iniciativa i és un grup de persones que volem conèixer, viure la pau, no? És un grup que li hem posat el nom Vivim la Pau. I el que volem és treballar, ja que a Reus hi ha gent de moltes cultures, però no les no ens coneixem, no fem res junts, igual els nens van junts a la classe, però després arriben a casa i cadascú va a casa amb la seva família i els iguals que ells. I una mica, jo sempre m'ha agradat molt la multiculturalitat i parlar amb tothom, viatjar, i he viscut fora i he tornat, i em sembla una de les experiències més riques. Però després, el que m'ha fet creus és que aquí a Reus hi hagi gent que tingui por als refugiats o que sigui racista. Però no són racistes, però tenen por, no? Xenofòbia.
I crec que s'hauria d'aprofitar que hi ha moltes cultures aquí a Reus per moure'ns junts. I ara, per exemple, hem creat un grup de WhatsApp, intentem fer un esmorzar al mes al Parc Sant Jordi, i amb cadascú, amb família. O sigui, que jo tinc una nena de 2 anys i ell, i vull que el que el tenir fills no impedeixi poder informar-te o conèixer gent o ser una mica activista, i que arribi a les famílies, als nens, que vegin una integració real. Si a mi, ara a l'abril volem anar a fer una excursió, pues fer activitats. El Xavier havia proposat fer un partit de futbol, que a mi m'agrada molt la seva idea, perquè a mi no se m'hagués ocorregut. Per això crec que com més persones hi participin, i no cal venir cada vegada, però saber que existeix i venir quan pots o quan vols, i que avui he contactat, per exemple, amb l'associació de búlgars, i li ha encantat. Jo l'he trucada i tinc molt poc temps perquè soc mare 100%, i aprofito quan dorm la meva filla, i just quan estava al telèfon parlant amb la noia de l'associació de búlgars s'ha despertat de la becaina i l'he hagut de... Però bueno, ja m'ha dit que aquest diumenge, per exemple, al centre cívic on ells tenen la seva sala, celebren la Festa Nacional Búlgara, i aniré a conèixer-la i li donaré la informació i la convidaré que vingui a esmorzar amb nosaltres al Parc Sant Jordi. I vaig anar a parlar amb la regidora de Cooperació Internacional, se li diré que ara canviarà, i li va agradar el projecte també, i volem fer un event pel Dia Internacional de la Pau al setembre, en què la majoria de gent, de totes les cultures, entitats que ja existeixen a Reus, qui vulgui, posi el seu granet d'arena, però que es vegi persones i gent, i no sé, bueno, me n'estic anant molt, però vull dir que crec que és important, que no cal anar a Lesbos. L'altre dia vaig anar a una altra xerrada sobre els refugiats, i va venir un noi que havia estat a Lesbos, i diu, aquí se necessita ajuda, però necessita moltes més, perquè no pot ser que Europa estigui pagant perquè no entri. Com poden justificar això? Vull dir, si aquí hi ha més recursos, ja som gent civilitzada, és el bressol dels drets humans, es va crear el dret d'asil aquí perquè ens refugiéssim a nosaltres. Doncs si la gent té por és perquè no el coneix, perquè s'està, com deies al començament, s'asseu al sofà i mira la tele. Doncs no, és molt més interessant conèixer el teu veí, que ve d'un altre país, que no tens ni idea, que t'explicarà moltíssimes històries, que a més serà superric pels teus fills, que juguin i creixin junts, i que potser em dic, i a més que potser pots anar a visitar la seva família a casa seva a Bulgària, o on sigui. Bueno, aquí em creixo. He deixat allí uns folletos, i si busqueu Vivim la Pau al Facebook ens podeu seguir. Moltes gràcies. Bueno, hola, gràcies també per la xerrada, perquè ara estic estudiant primer de batxillerat i estic fent un treball de recerca sobre Síria. I amb això que he mirat molts documentals, però també és que vaig fer una xerrada didàctica com tu has fet, i que m'ho fes entendre tot d'una manera més humana. I dir-te que el que no acabo d'entendre és, es va crear com una por cap als refugiats perquè deien que entraven persones jihadistes. Com ha influït això en l'entrada dels propis refugiats en les fronteres, o sigui, als països, a través de crear aquest temor a la gent? També ho han fet per justificar-se? Bueno, el millor element sempre és generar la por. I per generar-la, mira, a vegades ho llença un bulo que pot ser cert o pot ser no cert. Només es va trobar un passaport en una persona no adequat que feia intuir que estava entrant en un passaport que no era propi i que podia ser un jihadista que entrava. Però això no ha quedat tampoc mai clar. Però és igual, la notícia ja ha passat. La notícia ja ha entrat. La gent se queda amb la notícia després, es veurà que s'ha de desmentir, que no era tal, però és, mentre la gent ja ha calat. Com ja ha calat, i jo suposo que algo de cert heu d'haver hagut, que aquells refugiats violen a les dones alemanes, o que el
les toquetejaven. Això ja ha acabat. Per tant, aquestes són formes mediàtiques importants, pues que abans de poder aplicar una política dura hi ha d'haver. Perquè si tu aquests bulos els llences, acte seguit l'opinió pública dona suport. I això, que vulgui dir, més tancaments de fronteres, per exemple, i ja no és ara per als refugiats, però heu anat a l'aeroport del Prat, no fa massa, algú, heu sortit de la Unió Europea, no fa massa, bueno, doncs haureu vist que el pas de migració sempre s'ha de passar per una cabina on està la policia, no? Que és on ensenyes el passaport. Bueno, doncs ara, a part d'aquestes cabines, que ja cada vegada n'hi ha menys, s'ha posat tota una bateria, com quan entressis en el metro, com si fos una màquina que fa una expeditoria d'un tíquet, però que el que té és una càmera webcam. En un lloc poses el passaport i en l'altre poses la penjada del dit. Aquella màquina reconeix que tu en el passaport tens unes característiques biomètriques a través de facial reconeixement i fa un reconeixement de la persona. Si la persona és la que allà està, se t'obri les portes i tu passes. Ja no passes per la policia, sinó que la màquina ho fa. Lo important de la màquina què és? La majoria de persones estan dient, oh, sí, sí, molt més fàcil perquè és més ràpid per passar la frontera. Però aquesta base de dades, això, la màquina, abans de que se t'obri la porta, encara no està acabat, però és fort que tota la Unió Europea estigui dintre d'una base de dades, de manera que si tu vas i tens un visat caducat o no està en regla o tal, immediatament no s'obri i no podràs entrar o sortir del país, perquè se te tindrà un control, en aquest cas, de població. I aquesta base de dades estarà unida a què? A saber, el teu perfil de viatjant. A on sols viatjar? Per tant, si és una persona que viatja diverses vegades a Estambul, perquè si vas entrar, depèn d'on, hauràs d'anar per Estambul o per Jordània. Si viatges en certs països amb una certa freqüència i tens unes característiques o de practicant de religió o de grup, ja te tenen classificat com a presumpta. Estem sofisticant molt els mètodes de control. I què es fa? Tres bulos sobre els sirians i a partir d'aquí anem incrementant els controls de població, que és en definitiva una de les grans mesures que se tenen, que en diuen sobre control de seguretat, perquè en ares de la nostra seguretat hem de controlar a tots. Gràcies. I també volia fer una reflexió, si puc, de que al desembre una amiga meva va anar a Madrid i em va dir: he vist per tot arreu cartells de Welcome Madrid destinats als refugiats. I en aquell moment vam fer la reflexió de com poden estar fent això si de moment és que no ha vingut ningú. O sigui, hi ha pancartes per tot arreu per mostrar potser el turisme, que són persones que volem que vinguin i estiguin aquí amb nosaltres i després no ve ningú. Bueno, i els ajuntaments, molts, han organitzat tota la rebuda i s'ha quedat en l'organització feta. Però perquè tu t'has organitzat per rebre'ls, però qui ha de donar el permís perquè entrin, que és el govern espanyol, doncs 12. Bé, jo et voldria fer una pregunta. Vull dir, això ja vaig reflexionar a Iugoslàvia, quan se va trencar això. I a Síria s'anava de turistes, és un lloc que atractiu, i fins i tot trobaven les, que no sé com deuria ser, però les petjades de Sant Pau i tot això. Vull dir, això també la minoria cristiana creu que també deu-n'hi-do com deu estar, no? La meva pregunta és: quins mecanismes se fan servir perquè societats que en principi eren pacífiques, hi havia intercanvis de casaments mixtes, etcètera, la religió doncs no era un element fonamental, però tot a Síria, perquè es generen aquestes divisions? Perquè de fet el del Daesh ha sigut a posteriori, quan ja el conflicte estava enconat i muntat. És a dir, com són els mecanismes? Perquè, i l'altre és, fins a quin punt la mort de la població civil és buscada o
estratègia de matar tanta gent amb bombardejos i tot això. Però dius, bueno, és que dius, un mort d'aquí val 50, que no t'ho de tan, tan ruc, i això no porta res. O la mecànica militar de matar població civil, quina estratègia respon? Bueno, penseu que eminentment avui dia la població és urbana i cada vegada som més urbans, eh? Per tant, cada vegada més la guerra té lloc a la ciutat, no en el camp, perquè és a l'espai on estan. I l'altre, quan les guerres són asimètriques, que no és un militar d'un estat contra un militar d'un estat, sinó que és un estat, unes forces militars de l'estat i grups armats, el grup armat ja sap que no pot enfrontar-se en el tanc, en això, com busca altres formes d'enfrontar-se. La majoria de milícies que fan esclatar bombes, a on en els llocs més mediàtics, el mercat, la mesquita, per tant, i en general què es busca a lo que es considera l'oponent, i aquí és on entraria. La creació de l'oponent, crear l'enemic costa un temps, això no es fa ràpid, val? Això no és, clar, fa i ja està. Pots estar alguns anys per anar posant tota la maquinària de publicitat, d'anar dient, nosaltres som una comunitat, per exemple, si el govern, és igual el govern que agafeu, en aquest cas de l'Assad és de minoria xiita perquè no és la majoria de la població i ell s'ha aliat en altres minories i són les que mantenien el govern. Llavors, què s'ha de fer? Si tu eres, per exemple, a Aràbia Saudí i hi ha una majoria que és sunita, alimentar el què? És que les prebendes i les riqueses que hi ha en aquest país se les queden els xiïtes, els xiïtes, no arriben a la vostra comunitat. És que això són formes també que hi ha de govern clientelar i llavors s'utilitzen alimentant els mites de que aquesta comunitat sempre està obtenint els beneficis que dona el poder i que per tu no te n'arriben, que per tu només t'arriben les migajes, que tu eres el que estàs explotat, que en tu no te toquen llocs de ser funcionari públic, vas creant mites. O que el lloc més dolent per la mesquita és per tu i no és per l'altre. Aquests mites necessiten i aquests mites s'han creat. Mireu, des que s'ha acabat la Guerra Freda, els hem tingut entre Hutus i Tutsis, en l'ex-Iugoslàvia, ara el tenim en tot l'Orient. Si ho mireu a Nigeria, el Boko Haram, els tenim en Afganistan. És la tònica actual que és, si ja no tenim model de societat, és una comunitat que en treu benefici a costa d'una altra comunitat. Però sempre el joc intern en el que ens basen sempre és que hi ha algú que s'obté el benefici econòmic en contra d'un altre. I això es va alimentant. I a vegades l'alimentes no només en això, sinó de dir, és que a sobre, per exemple, ara estic recordant en el cas de Milosevic, que el monestir on vas, diguéssim, el centre essencial de l'ortodoxa, ara resulta que cau en la zona croata. Ah, no, això no pot quedar en mans dels altres. Hem d'entrar en aquest territori perquè allà està la nostra base religiosa. Quan diu, és que allà està la penjada de no sé qui i aquest tros ha de quedar nostre. Es va fabricant. I l'altre, mireu, les persones, sempre hi ha persones que són molt més febles que altres i que s'enrolen en qualsevol cosa. I això s'ha aprofitat. Torno a posar un altre exemple. Israel, ja sabeu que els palestins els tenen aixecats, no? Però Israel no volia acceptar que la posició més moderada d'Al-Fatah. Què pot haver de fer? Doncs instiga un radical, instiga-t'ho a Hamas, i Hamas està finançat per Israel, hasta que se li ha tornat en la contra, perquè arriba a ser que Hamas després guanya les eleccions, però l'ha creat Israel, l'ha subvencionat, perquè té un grup radical i que diu, aquí hi ha poc diners i que es vagin extenent.
I aquesta és la qüestió, sempre pots tindre un grup radical al que tu l'ajudes financerament a que s'expandeixi i a que el seu radicalisme dinamiti a la gent més moderada. I això és una tònica que hem de tindre present. Per això és lent, eh? Això no és dir, mira, ha arribat i a les 3 setmanes jamás no. Això ha tingut el seu procés de construcció, el mateix que en la Iugoslàvia, la quantitat d'hores de ràdio que es feien en Àfrica, en Ruanda, fins que un dia esclata la gran violència. Aquestes són les constants que es van donant i que jo li dic, l'enemic es crea, es fabrica, no és natural. Hi ha tot un procés per fer-ho, eh? I per això es necessita que mitjans per poder-ho desenvolupar i recursos econòmics. Puc fer una altra pregunta? Sí. Moltes gràcies. Quan vostè feia aquesta reflexió de l'enemic que es crea, me recordava les paraules que vaig sentir al nostre institut fa uns anys d'un iraquià que potser vostè coneix, que és Pius Olivec. Ah, sí. Pius Olivec va venir a dir el mateix que diu vostè avui. L'enemic se crea, no interessant mai que hi hagués un islam moderat de tall occidental. I per això han fracassat tots aquests moviments. I ha acabat una altra cosa. Vostè diu que la religió, doncs, és una excusa. Jo crec com vostè. Però jo m'he llegit un llibre que ha tingut ara molta difusió aquí a Espanya, que es diu El judaísmo universal, no, El califat universal, publicat per, o potenciat per, La Vanguardia i el grup Godó, on llegeixes allò i t'agafa por. Aquest relat que ha fet vostè de la por. Veus radicals, judaistes, gent que es bombardejaria o que s'immolaria tot arreu. I si vostè certes cadenes, certs periodistes mediàtics, tipus Pilar Rola, i és per apretar a córrer. M'entén, no? Gràcies. Una última paraula. Davant de tot aquest problema que ens hem dit, l'ONU, quin paper té? L'ONU ho has dit? Sí, l'ONU. Mira, l'ONU és la germana silenciada que apenes pot dir res perquè tenim un problema. Mentre a l'ONU tinguem 5 estats en dret de veto, el president de l'ONU té la tirita posada a la boca. Perquè segons el que digui, si els altres o ell entra en descrèdit, o permanentment ha d'anar callant i anar posant les tirites que pot. Perquè apenes té marges de joc. Però així i tot, mireu, no té joc polític. Però què té encara que de bo? Fixeu-vos, avui, perquè ningú em digui que sóc tendenciosa, de qui he agafat les dades? La OCHA de Nacions Unides, la OCHA. Que com a mínim tenim uns informes que ells poden estar servint, però això no vol dir que tingui poder. Està com està, però o fem una reforma en sèrio, o què? Però també podríem dir, o fem una reforma en Europa, o ja ens l'estem carregant. Són els reptes que tenim. Molt bé, doncs, escolteu, ha sigut un vespre fructífer, t'agraïm molt les teves paraules i la vostra assistència. I només recordar que el dilluns, dia 7, tenim una altra conferència d'aquest cicle sobre pau, desarmament i drets humans a càrrec de Jaume Castro, que parlarà de la pau preventiva a la comunitat de Sant Egidi davant d'escenaris de conflicte. Una mica parlarem de la diplomàcia vaticana, ja sabeu que aquesta comunitat va intervenir amb pau a Moçambic i també en conflictes de Ruanda, etc. I per acabar aquest primer cicle, que el continuarem, perquè el saber t'impulsa a plantar cara o comprometre't, però també és una manera d'entendre't el teu entorn, i jo crec que aquest cicle ens ho ha donat una mica. El dia 30 de març, per acabar, en Jordi Calvo,
que és especialista doncs, en banca i comerç de guerra, etc. Es farà una conferència que es titula El negoci de la guerra, indústria, bancs i comerciants d'armes. Bona nit a tothom i moltes gràcies.